Parlen d'un Sant Andreu desconegut i el cert és que qui més ocasions va tenir a Los Arcos i més clares va ser l'Oriola. Carlos Pérez i Chando van fer els primers avisos a la porteria de Javi Ruiz, mentre que el Sant Andreu només va poder demostrar que el com amb aquest xut desviadíssim de Godino. Va ser el preludi de l'1-0 fet per dos vells coneguts, la centrada de Juanma Cruz, ex al Sabadell i Lleida, i el cop de cap de Chando, l'exdavanter del Reus Deportiu, que supera el marcatge de Jordi Navas. L'expulsió de Jordi Martínez semblava que complicaria més les coses, especialment a la segona meitat, i de fet la primera aproximació en perill va ser dels oriolans. Però el cert és que el Sant Andreu va tenir una oportunitat per endur-se un punt sorpresa, aquest cop de cap d'Arnal Condé, que surt fora per poc. Va ser l'últim batec dels de Jaume Creixell. Casas en aquesta jugada no va marcar el 2-0 ben bé perquè no va voler, i poc després el mateix Casas forçava un penal indiscutible que es va encarregar de transformar un jugador català, Xavi Moles, en el minut 67. D'aquí fins al final l'Oriol encara va tenir alguna altra oportunitat per ampliar la diferència i el Sant Andreu en canvi només va inquietar el porter Roca en aquesta doble ocasió de Fran Piera i de Ramon Borrell. La derrota però ja estava escrita i deixa els andreuencs fora dels jocs de privilegi.